Quan ets pubilla, la responsabilitat que tens és representar el teu poble. Et converteixes en l'ambaixador cultural del lloc on vius. Però més enllà d'aquesta funció d'estar, diguéssim, als actes oficials del teu poble, no se t'imposa res més, no t'obliguen en res. És més que res la teva pròpia voluntat d'ajudar i de ser una bona pubilla la que et porta a promoure els teus valors i la teva cultura allà on vas. Has de dir que ets de Piera, on està Piera, dir que és Piera i més enllà d'això, dir que ets catalana i sentir-te orgullosa del que fas. Envers el poble potser és molt diferent perquè tenies que anar a actes i tot això i ara no tens aquesta responsabilitat perquè representaves el poble i ara hi ha una persona que el substitueix. No vol dir que et sentis menys udanenca, però hi ha una altra persona que ja s'encarrega d'això. Però respecte a defensar una cultura, una llengua i unes tradicions, no es tracta només d'un any, sinó de tota la vida. Bàsicament, la responsabilitat que tenim és una responsabilitat més aviat simbòlica i la podríem considerar com un gest o com una responsabilitat cultural que es basa en la representació a nivell de poble, en el cas que hi ha l'hereu i la pubilla de cada poble, una representació, diríem, a nivell cultural de cadascun dels pobles arreu de Catalunya, allà on nosaltres anem dintre del món del pubillatge. I també dintre del propi poble assistint als actes locals que s'organitzen al llarg de l'any i si cal llegir manifestos, etc. Bàsicament aquesta seria la funció.